Joaquim, ja pot tirar. Vinga, som a la prova de les paraules. Tri una de les carpetes que li porta el nen. Aquesta mateix. De quin color? Sí, amb la, vinga, la groga. 100.000 pessetes en joc. Ara vostè, Neus. Va, com vulgui. Saludes a la Neus? Hola, Neus. Hola, maco. Hola, guapa. Hola, Rosa. Quim, acompanyi'm, sisplau, que vingui també la nena que juga amb vostè. Que jugarem tots plegats a joc de les paraules. Et pots col·locar aquí davant el micròfon, que el senyor Guix es porta la carpeta amb les paraules que hauran de mirar d'explicar durant un minut. Joaquim, som-hi? Doncs, temps. El que tu suques a la llet. No, és, no són magdalenes. Galletes. El que comprem als quioscos per llegir no són TVOs, no són diaris. Revistes. En singular. En singular. Revista. Per cosir, hi ha l'agulla i el... Fil. A veure, el que l'avi té a la parcel·la per jugar, que va, tu el poses en una cadireta i et balanceges, és un... Balancí. No, és un... Columpi. No, sí, però un en català. Gronxador. Molt bé. A veure, no és síndria, és... Meló. A veure, un animalet del camp amb orelletes, amb molt de pèl. Conill. A la platja que hi ha? Arena. Bueno, sorra. Com se diu? Sorra. A veure, per pujar a casa agafem el... Que agafem el pis? Ascensor. A veure, per fer llenya, què fem servir? Una? Què fem servir per fer? Per fer llenya. Troncs. No, per fer llenya, per picar. Oi, era una destral, jutgessa. Una destral es fa servir bé, però són 8 paraules que tenim. 8 paraules, la marca dels llenys. No us hi pot venir. Vinga, Neus, està a punt? Sí. Haurà de córrer contra el cronòmetre més que mai avui. Silenci, sisplau, entre el públic i contem el temps. T'ho posen perquè no agafis malalties. És una injecció que et posen al braç, normalment. Un xarop. No, no, és una injecció que et posen perquè no agafis el grip o la rubiola o alguna malaltia. Una xeringa. No, no, què hi ha dintre la xeringa? Vacuna. Es marca la temperatura, es diu, tenim 10... Termòmetre. No, no, o sigui, tenim 10... Per medir la temperatura, Esther. Termòmetre. No, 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 o sigui, quan tens un termòmetre, què et marca de la temperatura? Quina informació et dona? La febre. No. Els graus. Ai, el tronc de l'arbre, el que està sota terra són les... Arrels. Singular. Singular. Arrel. Quan fem el pessebre i posem una cosa verda, que és la... Molsa. Quan una cosa està a tope, diem que està... Al màxim. Una altra paraula. El contrari de 8 hauria pogut dir, li hauria degut segur ple. Jutgessa? Ple, que no el podem comptar, són dues paraules que té l'equip. La prova per l'equip vermell, per tant. Que vingui amb la jutgessa, nena.